Descobrint l'univers. Benvinguts a Descobrint l'univers, el podcast de l'Astronòmica de Sabadell. En el capítol d'avui us parlarem de notícies d'astronomia i d'astronàutica, dels fets més destacats de les efemèrides d'aquest mes i d'una de les constel·lacions que es pot observar durant aquesta època de l'any. Bé, comencem! Notícies. Precursors de supernoves de col·lapse. Avui sabem que hi ha diferents tipus de supernoves. De fet, cada vegada la classificació és més i més complexa, perquè es van descobrint nous tipus de supernoves. De totes maneres, es pot fer una simplificació i agrupar-les en dos grans grups. Un seria estrelles supernoves de tipus d'explosió termonuclear que tenen com a model una binària, on una de les estrelles va captant hidrogen de l'altra fins que es desequilibra i acaba explotant. Serien, per exemple, les supernoves de tipus UA. L'altre gran grup de supernoves són les de col·lapse, que serien les de tipus 2, UB o UC. En aquest cas, una estrella molt massiva, a la fase final de la seva vida, es desequilibra col·lapsant-se i explotant. Molt bé, doncs ara s'acaben de publicar dos treballs que confirmen el coneixement actual sobre els precursors de les supernoves de col·lapse, concretament sobre la massa d'aquests precursors. El primer treball, liderat per Kumar i altres astrònoms indis, han fet un estudi detallat de la supernova 2017 IRO. Analitzant el seu espectre, han determinat el seu tipus, de tipus UV, és a dir, de col·lapse, i analitzant la seva corba de llum, la seva lluminositat absoluta, la seva distància, el seu espectre, etc. Amb totes aquestes dades han pogut arribar a deduir que l'estrella precursora tenia, en el moment que era estable i que estava a la seqüència principal del diagrama d'Hertzsprung-Russell, tenia una massa entre 13 i 15 sols. Això quadra força bé amb el coneixement actual dels precursors de les supernoves de col·lapse, que es considera que en tots els casos han de tenir una massa superior als 8 sols quan estan en aquesta fase d'estabilitat. Bé, doncs, pocs dies o setmanes després s'ha publicat un altre estudi similar, en aquest cas liderat per l'astrònom nord-americà Corgan i un grup d'astrònoms també nord-americans. Han estudiat la supernova 2010 JP i han pogut determinar el seu tipus 2N. També, doncs, una supernova de col·lapse. Fent un estudi molt similar al de Kumar i col·laboradors, han pogut determinar que l'estrella precursora tenia una massa entre 18 i 22 masses solars, en el moment en què era estable en la seqüència principal, abans de convertir-se en una gegant i abans, per descomptat, de desequilibrar-se i col·lapsar-se i explotar. En definitiva, dos treballs més que confirmen el coneixement actual sobre la massa de les estrelles precursores de les supernoves de col·lapse. L'estrella Eta Carinae va ser alguna vegada una de les estrelles més brillants del cel, fàcilment visible pels mariners que navegaven pel cel del sud a mitjans de la dècada de 1840. Però ràpidament es va esvair a la foscor després del seu breu esclat. Ara,
els astrònoms i artistes han pogut acoblar un model tridimensional de la nebulosa de l'Homuncle i dels núvols de pols i gas que l'acompanyen i que envolten l'estrella. Més que una visualització de la història de la gran erupció del 1843 i la seva evolució posterior, està dissenyada per enriquir l'aprenentatge astronòmic, un objectiu clau de l'univers de l'aprenentatge de la NASA. Aquesta visualització mostra les emissions de múltiples longituds d'ona, des de la llum infraroja fins als raigs X, i les estructures tridimensionals que envolten Eta Carinae. Projecte d'una sonda a Sedna. Sedna és un objecte transneptunià molt peculiar. Té el número 90.377 i, de fet, és un planeta nan, ja que té un diàmetre estimat d'aproximadament uns 1.000 quilòmetres. Té un color vermell intens i es considera, pels treballs espectrogràfics que s'han fet fins ara, que la seva superfície està composada de metà, nitrogen, aigua gelada. I és que la temperatura a Sedna, la temperatura a la superfície, és d'uns 260 graus centígrads sota zero. Estem parlant d'un objecte amb una òrbita extremadament el·líptica. I és que un any a Sedna dura 11.390 anys terrestres, perquè per fer una revolució al voltant del Sol tarda 11.390 anys. Aquesta òrbita hem dit que és molt el·líptica. De fet, l'afeli, el punt més llunyà al Sol d'aquesta òrbita, és a 937 unitats astronòmiques del Sol. Una barbaritat. Són més de 140.500 milions de quilòmetres. El periheli, el punt més proper al Sol en la seva òrbita, és a 76 unitats astronòmiques, és a dir, a 11.400 milions de quilòmetres. Això és moltíssim, ja que són gairebé 3 vegades la distància de Neptú al Sol. El fet és que Sedna està ara molt a prop del periheli i que tardarà 11.400 anys a tornar a estar relativament a prop de nosaltres. El periheli serà entre l'any 2073 i 2074. Per això, un grup d'astrònoms, comandat per Zubko, de l'Acadèmia de Ciències Russa a Moscou, han fet un treball d'estudi de la viabilitat d'una sonda cap a Sedna i han arribat a la conclusió que és un projecte realitzable en la tecnologia actual. Ara, el que falta és que les agències espacials russa, xinesa, europea o americana tinguin en compte aquest treball i vegin si tenen pressupost i interès per tirar-lo endavant. De fet, seria un viatge extraordinari. Zubko i col·laboradors han vist que es podria fer un vol directe de mínim cost, però aquest vol seria realment molt difícil de justificar, ja que tardaria uns 120 anys. Tardaríem 120 anys en arribar a Sedna. Aleshores, han estat treballant en diferents hipòtesis, moltes de diferents, però potser la més interessant i la més raonable és la que proposa 4 assistències gravitatòries. És a dir, la sonda, en el seu viatge cap a Sedna, faria 2 assistències gravitatòries amb la Terra, una amb el planeta Venus, per obtenir l'impuls suficient per fer-ne una de darrere que li donaria aquesta empenta que seria amb el planeta Júpiter. En la seva planificació, aquesta sonda sortiria de la Terra el 29 d'octubre del 2029
i arribaria a Sedna el 25 d'octubre del 2059. És a dir, un viatge de 30 anys per fer un sobrevol a Sedna similar al que va fer la sonda New Horizons sobrevolant Plutó. Astronàutica. SpaceX se'n va a la Lluna. Fa anys que SpaceX alimenta l'especulació, marejant la perdiu amb la possibilitat que el segon tram del coet Falcon 9 acabi sent reutilitzable, igual que el primer. Tanmateix, hi ha un segon tram que de ben segur no acabaran reutilitzant. A principis del 2015, el Deep Space Climate Observatory, un satèl·lit meteorològic i d'observació de la Terra gestionat per l'Administració Nacional dels Oceans i de l'Atmosfera dels Estats Units, o NOAA, va ser llançat a bord d'un Falcon 9 amb destinació a un dels punts lagrangians de la Terra i la Lluna. Aquest perfil de missió, gens habitual, va tenir una conseqüència igual de particular. Com que el segon tram del coet no disposava de prou combustible per tornar a la Terra i fer la reentrada atmosfèrica, però tampoc no tenia prou energia cinètica per escapar de la gravetat del sistema Terra-Lluna, es va quedar atrapat en una òrbita força erràtica en el nostre veïnatge espacial, per on ha anat circulant des d'aleshores. Però, com diuen, totes les històries tenen un final, i aquesta sembla que ja s'acaba. Bill Gray, l'autor de Project Pluto, un programa molt utilitzat per fer seguiment dels planetes menors, els cometes i els objectes propers a la Terra, ha calculat que el segon tram impactarà contra la cara oculta de la Lluna, no gaire lluny de l'equador, cap al 4 de març, després de passar molt de prop del nostre únic satèl·lit natural fa unes setmanes, a la nit de Reis. Malauradament, fins i tot en el cas hipotètic que els efectes de la radiació solar canviessin la seva trajectòria suficientment perquè topés amb la cara visible de la Lluna, difícilment seria observable des de la Terra, ja que l'impacte es produiria un parell de dies després de la Lluna nova. Per molt inesperada que fos, els científics no tenen cap intenció de deixar passar una oportunitat tan sucosa com aquesta. El Lunar Reconnaissance Orbiter de la NASA i el Chandrayaan-2 de l'Agència Espacial Índia ja es preparen per observar el cràter que deixi el segon tram, que té una massa en buit d'unes 4 tones i viatja a una velocitat d'aproximadament 2,58 km per segon. Ja des dels anys 70 s'han fet estavellar expressament trams de coet i sondes espacials contra la Lluna amb l'objectiu d'adquirir dades sísmiques o d'algun altre tipus, però aquesta serà la primera vegada que es podrà obtenir informació a partir d'una col·lisió accidental. Les efemèrides. Què podrem veure aquests mesos al cel? Efemèrides del mes de febrer. Febrer serà un mes gairebé desert en fenòmens astronòmics. Tots els planetes estaran prop del Sol, per la qual cosa gairebé solament seran visibles durant les hores dels crepuscles, tant matutí com vespertí. Júpiter s'anirà acostant al Sol al capvespre de manera que només podrà veure's uns minuts a principis del mes. Saturn serà gairebé invisible, només els últims dies del mes podrà veure's a l'alba. Amb Mercuri passarà gairebé el mateix, encara que podrà veure's en bona part del mes a l'alba. I una cosa semblant ocorrerà amb Venus i Mart, que podran veure's durant les últimes hores de la nit. De fet, aquests dos planetes s'allunyaran del Sol recorrent dos camins paral·lels durant tot el mes, separats per uns 5 graus. L'últim dia del mes, mirant cap a l'est entre els llums del crepuscle, poc abans de la sortida del Sol, tindrem dues parelles de planetes. D'una banda, Saturn i Mercuri, i més lluny del Sol, Venus i Mart. I entre les dues parelles estarà la Lluna, que serà molt difícil de veure, ja que estarà en fase nova 2 dies més tard. En quant als planetes telescòpics, Urà serà observable la primera meitat de la nit a Àries, mentre que Neptú només serà observable els primers dies del mes a primeres hores de la nit a Aquari.
Dos cometes relativament brillants seran observables, el C2019 L3 Atlas a bessons i el 19P Borrelli a peixos i àries. Tots dos tindran una magnitud pròxima a la 8. Per a confirmar el desert de fenòmens astronòmics del mes de febrer, no hi ha radiants de meteors a destacar. I per acabar, parlarem d'una de les constel·lacions que dominen el cel aquest mes. La constel·lació del Drac. Eratòstenes va ser el primer a explicar el mite associat a aquesta constel·lació. Conta la mitologia que, en les noces entre Zeus i Hera, Gea va regalar a la parella l'arbre de les pomes d'or. Hera, admirada pel regal, el va plantar al jardí de les Hespèrides, situat prop de l'Atlas. Però com les filles d'Atlas robaven les pomes, Hera va col·locar a la serp Drac com a guardià. Les pomes podrien simbolitzar, segons imatges de ceràmiques àtiques del segle V abans de Crist, la immortalitat o l'eterna joventut. Mentre complia amb el seu treball, la serp Drac va ser morta per Hèrcules, però Hera, pel seu valor i fidelitat, la va enviar al cel. Curiosament, a Egipte es van construir temples de manera que les estrelles del drac brillaven en unes èpoques determinades sobre l'altar. En la llunyana Xina també van veure un drac en aquesta constel·lació, ja que es tractava d'un animal molt important per a aquest poble que el va considerar el seu símbol nacional. Aquesta constel·lació, situada en la zona nord del cel, és circumpolar, és a dir, que mai es posa per sota de l'horitzó. Segons l'època de l'any en què s'observi, aquesta zona del cel es veurà un en diferents posicions, sempre embolicant a l'ossa menor, passant la seva cua de drac entre els carros de les dues osses. Fa 5.000 anys, l'estrella immòbil sobre la qual sembla girar el firmament no era l'estrella polar, sinó l'estrella alfa del drac. Era coneguda pels àrabs com Tuban el drac. Això és degut al que es coneix com a precessió dels equinoccis i que correspon a un moviment pendular que fa que l'eix de la Terra es desplaci pel firmament en cercle en un període de 25.776 anys. La constel·lació del drac es troba en una zona del cel rica en galàxies i de les quals destaquem les següents. NGC 4256, galàxia espiral de magnitud 12,1. Galàxia vista de costat se'ns presenta amb una forma molt allargada amb un nucli moderadament brillant. NGC 5866 o M102, galàxia espiral de magnitud 9,9. Galàxia en forma lenticular vista de costat. Alguns astrònoms creuen que M102 va ser una entrada errònia de M101 en el catàleg Messier. NGC 5907, galàxia espiral de magnitud 10,4. Situada a 40 milions d'anys llum, va ser descoberta per William Herschel el 1788. Vista de costat té una forma molt allargada, orientada aproximadament de nord a sud. NGC 5908, galàxia espiral de magnitud 12. Al costat de NGC 5905, situada a 13 minuts al nord-oest, conviden a una interessant observació. La primera és de forma allargada, amb halo i un nucli brillant, i la segona és més esfèrica i de semblants característiques. NGC 5985, galàxia espiral de magnitud 11,1. Aquesta galàxia és la component principal de l'anomenat triplet de Draco, format a més per NGC 5982 i NGC 5981. També són destacables en la zona de la constel·lació del drac els següents objectes. Nebuloses planetàries. NGC 6543 de magnitud 8,1. Coneguda com la nebulosa de l'ull de gat, va ser descoberta per William Herschel el 1786. Estructuralment és una de les nebuloses més complexes conegudes. Imatges d'alta resolució del telescopi espacial Hubble han mostrat estructures com nusos, dolls de material, bombolles i estructures en forma d'arc. Sistemes dobles. 17 draconis de magnitud 5,7. Sistema doble de fàcil resolució per a telescopis petits i fins i tot per a prismàtics, format per dues estrelles blanques. Una tercera companya també blanca està situada a 3,4 segons formant un angle de 108 graus. 21 draconis o alraquis de magnitud 4,91. Aquest sistema doble requereix un major equip respecte a l'anterior, ja que la segona component és de la tretzena magnitud i separada només per 13 segons. 47 draconis de magnitud 4,63. Sistema doble format per una estrella de color groc i una companya de color verd blavós de magnitud 7,8. Estrelles variables. HD 150077, de tipus SR. Aquest tipus d'estrelles variables es corresponen amb gegants o supergegants vermelles pulsants i els seus períodes van dels 30 a més de 1.000 dies. En aquest cas és de 78.
Magnitud aparent del màxim 7,9. Magnitud aparent del mínim 10,2. HD 150708 de tipus EA o tipus Algol. Corresponen a estrelles eclipsades per una altra companya que l'orbita. Magnitud aparent del màxim 8,2. Magnitud aparent del mínim 9,4. Període 4,62 dies. I fins aquí el podcast de l'Astronòmica d'avui. Espero que l'hagueu gaudit moltíssim. I no oblideu de revisar tots els nostres perfils a les nostres xarxes socials, Instagram, Twitter i el nostre canal de YouTube, o consultar la nostra web per no perdre-us res del que fem a l'Astronòmica. I res més per avui. Fins al proper número. Adeu!